Bueno, i ja hem canviat d'ubicació, perquè bellugar-nos gaire amb aquesta calor que està fotent avui. Ens hem mogut aquí al Parc Balmes, tenim aquí darrere l'estàtua... Tinc un xista, puc dir un xista? Digues un xista. Aquesta estàtua, vols dir que val més de 1.000 euros? Humor, humor! Ai, en Jaume, si tornés, si tornés en Jaume. Perquè és, una, què és aquest senyor? Era bisbe o era imitador de Van Helsing? No, havia sigut escriptor, em sembla, era escriptor i bisbe, no. Havia sigut bisbe, eh? Ara pla. O poder sí, el bisbe Jaume Balmes. Ho podràs buscar, eh? Hòstia, ara ho miraré. Oye, Siri! Ara ho miraré, a veure, sí. Siri! És curiós perquè jo, hòstia, això és molt greu, eh? A veure, no saber-ho. No m'hi veig. Espera't. Balmes, calle bisbe Balmes, Jaume, no. Bisbe Jaume Balmes de Vic. Balmes, calle Mascara del Monopoli, no. Bisbe Jaume Balmes de Vic. Escuela Jaume Balmes. Museu Balmes. Casa Natal de Jaume Balmes. La mort d'en Jaume Balmes. La mort? Hòstia. El centenari, va néixer el 47. De quin segle? 1947. Ah, sí? I es va morir... Carai. No fotis, home. Què diu aquí? El centenari de la mort de Jaume Balmes, 1947-1949. El 2010 es va complir els 200 anys del naixement del filòsof polític i sacerdot biguetà Jaume Balmes. Vale. Doncs, bueno, jo... I va fotre 200 anys, aquest senyor? No. 200 anys de la mort, no? Ah, anava a dir, si et cuides una mica, oi? El centenari de la mort d'en Jaume Balmes. El bicentenari. L'acte més destacat de Vic durant la primera meitat de la dictadura. Veus que va venir el Franco? No, no ho diu pas. Bueno, doncs sí, sí, ja ho veus, filòsof, sacerdot... ja veig que no estic gaire al dia, d'això. Doncs compte que el carrer de Barcelona també és d'aquests... ve arran d'això, no? Segurament. No et sortia Ricardo Balmes, ni et sortia pas... No, no. Pere, perdona, i Pilar Balmes, que això és molt masclista, també. La Pilar Balmes, no. No? No em sona. No em sona, la Pilar Balmes. Tampoc et sona, eh? No. I no, tampoc no sé si era monja ni què era. I què has dit, aquí darrere? Això és la casa sacerdotal. Com vols dir? Aquí és la casa... on venen els capellans un cop es jubilen, que solen jubilar allà als 80. Ah, no és una fàbrica de capellans? No. La fàbrica de capellans és l'altre cantó de la ciutat, que se'n diu el seminari. Ah, el seminari. Allà era on... Jo ja hi ha uns quants seminaristes. Hi ha uns quants seminaristes, sí, sí, que estan estudiant per capellà, cosa que... I tinc una pregunta. Un seminari és la meitat d'un nari, per exemple? No ho sé. Home, si semidesnatada és la meitat de natada, doncs seminari és la meitat d'un nari. Bueno, no ho sé, eh? No ho sé. O sigui, què és un nari? Un nari, no ho sé, jo què sé. Nari nan. No sé què és un nari. És com un extintor, és una cosa que abans era tintor. No, és que hi ha molt merder amb això, eh? Vull dir, perquè no hi pensem, però hi ha un merder amb això que em presentaré a l'Ajuntament i tot això s'acabarà. Oh, però has d'esperar 4 anys ara, eh? Bueno, ja m'esperaré. Ja t'ha passat el... Ja m'esperaré. T'ha passat el... El carro. Mentrestant... Bueno, pots anar a les pròximes eleccions, ara aviat. Mentrestant n'hi ha inventant mentides, saps què vull dir? Ah, bueno, això... I fer-les córrer, si les fas córrer... Així es pujarà ràpid. Què deia, Goebbels, no? Si inventes mentides, et pujaran ràpid. Sembla que era Goebbels, que era una persona molt maca i molt emprenedora, que deia que una mentida repetia 100 vegades i ara veritat. Es converteix en veritat. Sí, això encara existeix, eh? No, i tant. Però no sé si era aquest o un altre, però és igual, queda molt bé. No sé, però és igual, queda molt bé. Sí, sí, una mentida... Tu podries ser el meu segon o què, un partit polític? Sí, home. Com els podríem dir? Ostres, aquí hauríem de ser una mica originals, eh? Tu, m'han picat els mosquits ja, eh? No m'estranya, amb les sabates aquestes de Julio Iglesias i xocar-se de Miami. D'anar a pescar aquestes sabates. Ah, exacte, sí. Doncs no ho sé, pensem-hi. Pensem-hi en el darrer programa de la temporada el presentem. Què fotríem? Política d'esquerres o de dretes o sobre la marxa? Jo diria sobre la marxa, sobre és millor. Sobre la marxa. Sí, perquè tu creus que existeix política de dretes, d'esquerres, de centre-dreta, no, centre-esquerra? No, ho deia per inventar-m'ho, per poder-ho dir en el programa. No, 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 no hem d'inventar, hem de ser originals. Direm, no podem caure... Farem això que fa la gent, aquests eslògans que són tan buits, per exemple, per la gent, no, per la nostra gent. Què dius? Fa una mica... És una mica sospitós, eh? Sí, qui és la nostra gent? Sona cosa nostra, això, eh? Jo em presento per treballar pel poble. Pel poble, exacte. Dius, de sucrim, eh? Dius, ai. Dius, s'han de què? T'has d'immolar, ara tu has de perdre temps aquí per quatre... I quan estan a dintre dius, quin poble,
treballes pel teu compte corrent. Ara. I res més. Que no, que suposo que hi ha casos que no, eh? Sí. Suposo que hi ha casos que no. Passa no que podem generalitzar com tot. Passa que està l'anonimat, aquests no, casos. Ah, exacte. És com el capellà que dona la vida a les missions amb la proseria, i el que és notícia és el que és carinyós amb la canalla. Ah, exacte. Però l'altre li ser notícia, però no ho és. Notícia el que fa el bé de veritat. Exacte, exacte. No, i això va així. Tens tota la raó, però anem així en aquest món. Som així. Bueno. Bueno, val més que ens ho agafem amb paciència. Val més que ho deixem aquí. Humor, tornarem, humor. Ens queda un darrer programa, el darrer de la temporada. No era aquest ja? No. Ah. Aquest és l'últim d'aquesta sèrie que he fet d'aquí Vic. El darrer, ja veurem on el fem. Què has fet d'aquí Vic? Això parles en nom de corporatiu, de director del programa, diguéssim. Bueno, jo no sé si sóc el director. D'aquesta sèrie que he fet d'aquí Vic, diu. He fet, com si ho he fet. No he dit hem fet. Has dit he fet. He fet. Que sí, que ha dit he fet. Ja ho mirarem, ja rebobina, queda gravat. He rebobina, dit he fet, només. I si, Albert, he rebobina. Dit... Aquest és l'últim d'aquesta sèrie que he fet d'aquí Vic. I si ho diu malament, dit... ho dobles. Exacte. I ja està. Ho fas posar uns quants cops. He fet. Exacte. No, ho hem fet, Com sempre entre tots. En tot aquest gran equip que formem... Aquesta germania... Això no s'ho mira quasi ningú. Tornarem l'últim programa de la temporada. Bon estiu.